Avui dissabte 14 de setembre tenim la Fira de l'Esport a Carcaixent, FESPORT 2024, en la que busquem visibilitzar a les diferents entitats, teixir vincles de treball entre les associacions esportives i entitats esportives i també el comerç local de Carcaixent. I també, per suposat, els departaments municipals que col·laboren avui ací en la Fira Esportiva i també cossos de seguretat que són superimportants en tots els events esportius, com pugui ser policia, protecció civil, guàrdia civil. Posar en valor tot allò que significa l'esport i que unís tant a la gent, el companyerisme, l'esforç, la solidaritat, tots aquests valors que al final acaben fent molt gran a un poble, a una societat i a un poble. L'importància de la Fira de l'Esport és donar a conèixer totes les entitats esportives, comerços relacionats amb l'oci o l'esport i la salut, els xiquets i xiquetes de Carcaixent, com gent major, adulta, a conèixer totes les activitats, clubs i tots els serveis que n'hi ha a Carcaixent per a practicar esport. Exposem, posem en valor i la gent és al carrer, que la gent de Carcaixent li agrada molt participar i molt de formar part de tot allò que s'organitza a través de l'Ajuntament o de diferents entitats, com en aquest cas, esportives. Aquesta iniciativa va sorgir d'un col·lectiu de persones, entre ells m'agradaria destacar a Rubén Guixot, que també tenia certa inquietud per l'esport. Totes aquestes activitats són gratuïtes i aleshores el que busquem és que la gent de Carcaixent, les entitats, les empreses, dinamitzen, se manegen. Que la gent se concentre en aconseguir hàbits saludables i és que al carrer que n'hi ha moltes formes de practicar esport, inclús en el carrer. Carcaixent és un poble acollidor i Carcaixent és un poble participatiu. Us anima a tots a eixir. Carcaixent és un poble actiu i així està l'activitat, així està la festa, així està Carcaixent.